Estrena la corda. Es fa una anella. Així. Fem 5 passades. 1, 2, 3, 4 i 5. En el moment que hem fet l'anella, cada corda passa entremig del canaló següent. Aquest passa per aquí, va passant per dintre del canaló que fa les cordes, d'un costat i de l'altre, per dintre el canaló, a dintre el canaló, fins que els dos caps es troben. Llavors es fa un nus pla. El de darrere passa davant i fem un nus pla. Ja tenim l'estrobo quasi fet. Perquè apreti, el nus pla escanya a l'altre del seu cap, aquí. Obres en aquí, el passem i apretem. Donem la volta i aquest escanya al següent. Ja tenim l'estrobo fet.